és el meu regal d'aquest any, el d'haver format part d'aquest equip i ser una de les magues, i la llibertat doncs és una... per a mi era fins anecdòtic. Soc una dona, treballo per al tractament dels CIEs, per a que s'obrin les fronteres, per a que la crisi d'humanitat que tenim a les persones refugiades molt similar als anys que estem ara recordant del 36, 37, 38, on hi ha criatures que estan en els camps en Europa tancats, sense educació, sense una alimentació digna. Era una manera de fer història, no perdre la memòria, que me pense que era una de les tasques també d'aquesta celebració, i compartir-lo amb els xiquets i xiquetes, i va ser el moment de la passejada fins que n'hi havia gent que volia fer el moving que no el van aconseguir, però la passejada pel carrer de la Pau fins a la plaça de l'Ajuntament i poder des de dalt va ser el meu regal, i moltes gràcies per fer-ho possible. I la cara de satisfacció dels xiquets i xiquetes quan els anaven, que per cert, les flors de paper que donàveu les va fer Paco Urbà, que Paco vine així. Paco vine. Sí, perquè el Paco porta els 3 anys col·laborant, és un